Codi de Bon Govern i Qualitat Institucional de la Diputació de Barcelona. A la Diputació de Barcelona estem compromesos amb el desenvolupament d'iniciatives i actuacions que millorin la confiança en les institucions. Això ens obliga a integrar la responsabilitat social en la nostra estratègia i a vetllar per garantir l'ètica institucional. Amb aquest doble objectiu hem treballat en el Codi de Bon Govern i Qualitat Institucional que encaixa en el marc de la Llei 19/2014 de 29 de desembre de Transparència, Accés a la Informació Pública i Bon Govern. Amb el Codi pretenem recollir el conjunt de principis i compromisos que hem d'assumir des de la corporació en relació amb les parts interessades i orientar les pautes de comportament de totes les persones que integren l'organització. Potenciem així el comportament ètic i socialment responsable per incrementar la transparència en la gestió pública i promovem una cultura d'ètica i bona convivència entre les persones de la institució i les parts interessades, a través del desplegament de les guies i els codis d'actuació que determinen les conductes específiques per als diferents col·lectius. Amb aquest codi volem, conjuntament amb la ciutadania i tots els actors amb qui ens relacionem, fer palesa la nostra clara voluntat d'exercir una bona governança, integrar la responsabilitat social a l'estratègia corporativa i impulsar una cultura ètica en el conjunt de l'organització. Per saber-ne més, consulta la Intradiva. Informació corporativa, transparència. transparència.diva.cat